mans ocupades també allà darrere amb les xutxes, doncs quan vulguem aplaudir o que una cosa ens hagi agradat molt, doncs farem així, ¿vale? I així és la manera que no ens cauran les xutxes al terra, d'acord? I ho hem de fer tots alhora, ho hem d'aconseguir fer tots a la vegada. Exacte, doncs mira, si no, aconsegueixes aixecar la mà i que se't vegi la mà. No hi ha cap problema. Avui anem a explicar la història del búfal Omar. El búfal Omar és la història d'un nen que es va anar fent gran i allà on vivia volia buscar una nova vida, més enllà d'on ell vivia. Ell pensava, què seré quan sigui gran? I va dir, mira, ell volia decidir quan fos gran tenir una vida diferent, fer coses diferents, d'acord? I per això quan anava creixent, anava pensant el que faria quan fos gran. I es va inventar què podia fer. Ell anava creixent i anava pensant, què faré, cap a on te caminaré? La història d'aquest nen, que és la història de molts nens, l'hem volgut expressar en la nostra col·lecció de contes, contes amb valors. I la metàfora que vàrem trobar quan vam crear la col·lecció de contes amb valors va ser portar-nos la història de vida a la sabana i convertir la història de molts nens i nenes, expressar-la a través dels animals de la sabana. Per això, la història d'aquell nen s'ha convertit en la història del búfal Omar. I mireu. Aquesta és la cara que fa el búfal Omar. Us agrada la cara que fa? Us agrada la cara que fa? Sí. Mireu, aquesta és la cara del búfal Omar. En recordeu-se, el reconeixereu per les banyes que té. Quantes en té? Bueno. Mira. Doncs el reconeixerem per les banyes que té. I a través del llibre, una amiga nostra que és pintora, sap pintar en colors, sap pintar amb aquarel·les, ha aconseguit explicar la vida del búfal Omar amb les seves pintures. I veureu les històries que li passen. Hi ha un moment, no us ho ensenyo, hi ha un moment que es fa de nit. Moltes vegades a la teva vida veuràs que se't fa de nit. Però després de fer-se de nit, què passa? Què passa després de fer-se de nit quan ja passen moltes hores de nit? Home, que bé el dia! Mira, totes aquestes històries les explicarem tot seguit amb el conte del búfal Omar, que forma part de la col·lecció de contes amb valors. Trobareu a la mateixa col·lecció el mico Robert, la camaleoa Santi, l'elefanteta Iris i més personatges que aniran convertint-se en llibre. Qui ens explicarà la història del búfal? Avui ens explicarà la història, la primera vegada que el llibre s'ha fet realitat i ja el tenim a les mans, la Núria Montoliu. Gràcies, Manel. Endavant, tot teu. Estic molt contenta d'avui estar aquí per llegir-vos aquest conte. Així que després de la presentació que ha fet el Manel, i com que tots veieu aquí la imatge del búfal, a veure si us agrada com jo us ho explico. Val? Aviam. El búfal Omar vivia amb la seva manada a les grans planes de la sabana. Durant l'estació de pluges tenien menjar. Però què passava quan no plovia? Doncs quan deixava de ploure havien de cercar l'aliment molt lluny d'on vivien. I cada any havien de canviar de lloc. Llavors, viure així, sabeu, és molt cansat. Els viatges d'un lloc a un altre estaven plens de perills. Fixeu-vos, mireu. Quan havien d'anar d'un lloc a un altre, es trobaven amb cocodrils per travessar el riu, i alguns els menjaven i després també els atacaven uns lleons, sabeu? Era molt complicat fer aquests viatges enllaç. Sí, hi ha lleons. La vida de la manada del búfal Omar era molt complicada. L'Omar tenia, però, dos búfals que eren molt amics.
saps? Un noi i una noia. El búfal Mohamed i la búfal Nur sempre parlaven com era de difícil viure d'aquella manera, havent de fer cada vegada més esforços, però no sempre hi havia menjar, per a tothom. El búfal Mohamed no parava d'explicar històries d'altres búfals que havien marxat de la manada i que ara vivien en unes planes verdes. A les planes verdes del nord deien que hi havia menjar fresc durant tot l'any i que no calia fer viatges a cada estació, per la qual cosa el búfal Mohamed explicava que per poder anar a les planes verdes del nord calia parlar amb els voltors. Ells els guiaven tot el viatge, ja que es tractava d'un viatge molt llarg i difícil. Però si et guiaven els voltors, era molt més fàcil arribar-hi bé. Un dia, que feia molta calor i gairebé no quedava aigua a l'abeurador, els 3 búfals amics, refugiats sota una acàcia, veieu la foto que maca? Van parlar d'emprendre el viatge cap a les planes verdes. Ja no podien suportar més viure d'aquella manera. Estaven tristos, estaven neguitosos i volien millorar la seva vida. Així doncs, aquell mateix dia van anar a parlar amb el voltor Youssef. Carai, el voltor. El qual els havia d'explicar que 2 voltors els acompanyarien durant tot el viatge. Haurien de seguir-los i fer-los cas tota l'estona, ja que per arribar a les esplanades verdes calia creuar un llac molt gran on sempre hi havia elefants, hipopòtams, vigilant. Als hipopòtams no els fa gràcia que els animals creuin el seu llac, ja us ho podeu imaginar. I alguns elefants no volen que altres animals mengin el menjar fresc de les seves planes. Els fa molta por quedar-se sense menjar, no han après a compartir-lo. Us agrada? Sí? L'endemà, a mitja tarda, el búfal Omar, que duia en el seu quadern de dibuix que l'acompanyava a tot arreu, i els seus 2 amics, el Mohamed i la Nur, van reunir-se a la Roca Grossa, on havien acordat trobar-se amb els voltors que els acompanyarien. I els va sorprendre, fixeu-vos a quina imatge, no eren ells sols els que anaven a veure els voltors, sinó que hi havia més animals que també volien fer aquest viatge. Jo en sé noms, en sé les zebres, els llus, les gaceles. ¿Qué son las gacelas? ¿Esto? Els voltors van emprendre el vol. Mireu. I els animals van començar a seguir-los tal com havien quedat. El sol s'anava ponent i la llum ataronjada va omplir d'emocions el cor dels 3 búfals. Es sentien feliços de fer aquell viatge, però alhora sentien una gran tristesa d'abandonar el lloc on havien viscut sempre. S'allunyaven de casa seva i de la seva família. El búfal Omar va pensar que es trobaria molt a faltar la seva mare i que enyoraria molt els seus germans petits, però desitjava tant anar a les planes verdes del nord que, tot i la por que tenia a tot lo desconegut, va fer el cor fort. Espera, que es fa de nit. Sí, val. Ui, No hi podia res amb tu. mireu. Sentia les estrelles, sentia la remor de la lluna. Quan l'últim raig de sol va deixar d'il·luminar la sabana, els voltors van desaparèixer a la foscor. Era una nit negra i no hi havia lluna plena.
al cel milers d'estrelles. Mireu quantes estrelles hi havia al cel. Però era molt fosc, molt fosc. Sí? Per tant, van sentir-se sols, amb por i envoltats de desenes d'animals que, com ells, havien estat abandonats pels voltors. Però, tot i que coneixien el camí, els 3 búfals no van deixar de caminar. Els animals s'aturaven a descansar i de tan cansats com es trobaven, alguns ja no es tornaven a aixecar. Al búfal Omar se li esvaïen les forces. Tenia gana i necessitava de beure aigua. La búfal Nur i el búfal Mohamed també es trobaven molt cansats. Feia 2 dies que caminaven sense saber on anaven. De sobte, de lluny, van veure una manada d'elefants. Els hi ensenyes, Manel? Fixeu-vos la manada que van veure. Solo hay 4. I què va passar quan van veure els elefants? Doncs que van recordar el que els hi havia dit el voltor. S'hi van acostar a poc, tot i la por que tenien. L'elefant Jordi, mireu l'elefant Jordi, és que és molt gran l'elefant. Doncs què va fer l'elefant Jordi quan els va veure tan cansats? Doncs que estaven tan esgotats que els hi va donar aigua, saps? I un bon feix de... Clar, i un bon feix de menjar fresc. Llavors, els 3 búfals escoltaven parlar l'elefant, però no entenien el que deia. Ells no entenien l'idioma dels elefants. Els 3 búfals amics acabaven de fer un viatge molt llarg. Havien emigrat d'un país a un altre. En el destí somiat no hi havia tant menjar fresc com els hi havien dit. A més, no seria tan fàcil d'aconseguir-lo perquè hi havia molts altres animals que, com ells, estaven en la mateixa situació. Adaptar-se a les noves terres no seria tan fàcil, però estant tots junts, això els ajudaria. El búfal Omar li ha volgut ensenyar a l'elefant Jordi el quadern amb tot el que ha anat dibuixant durant el seu viatge. Us en recordeu que al començament dèiem que el búfal Omar sempre anava amb un quadern de dibuix i que dibuixava tot el que ell veia pel recorregut? Això és molt important. Doncs ara aquest quadern li ensenyen a l'elefant Jordi. Llavors, el búfal Omar somia amb ser dibuixant. Quan l'elefant Jordi observa els seus dibuixos, es queda sorprès i captivat. No parla l'idioma dels búfals, però amb els dibuixos entén per tot el que han passat els 3 amics. L'elefant Jordi farà tot el possible perquè estiguin bé. Ha passat ja un temps des que els 3 amics van arribar. Els està costant entendre l'idioma dels elefants, però s'esforcen, per fer-ho bé. Tenen molt d'interès. Els búfals volen aconseguir ràpid el menjar fresc i els elefants els diuen que no pot ser tan ràpid. A l'Omar li agradaria molt poder enviar menjar a la seva mare i als seus germans, però no pot, encara no pot, perquè encara no en té prou ni sap com fer-ho, sabeu? Llavors, l'Omar de vegades s'impacienta i s'enfada amb els elefants quan no el deixen sortir a collir menjar. Però també hi ha moments en què ho entén, que els elefants el que volen és cuidar-lo i que estigui bé, per la qual cosa
cosa, ell entén la preocupació dels elefants i se sent ben cuidat i protegit. I a més que l'ajuden a fer-se fort, a aprendre els costums i a valorar les oportunitats. El búfalo-mar s'està esforçant molt en aprendre. Per què? Per què s'esforça tant en aprendre el búfalo-mar? Doncs perquè sap que si incorpora noves formes de fer, podrà formar part d'una nova manada. Us ha agradat el conte? Us ha agradat com l'he llegit? Mireu el búfal, què us sembla? Ha quedat guapo aquí en aquesta imatge? Ha quedat bé? On està el búfal? Salut! Quan vulguis dibuixar un búfal, no et pots descuidar una cosa. Què és el que no et pots descuidar quan vulguis pintar un búfal? A veure, què pintaries? Molt bé, són les banyes. Són molt fortes i resistents. Com les d'un toro, efectivament. Bueno, ens fem un aplaudiment de veritat a la Núria. Gràcies. Tots són veritat i d'acord, però ens agrada fer soroll. Bé, i després d'haver escoltat la narració del conte del búfalo-mar, ara dediquem, una estoneta, uns minutets, a poder resumir i sintetitzar quins són els contes que tenim disponibles. Els podem agafar, passar una bona estona, llegir o fer pintures per reproduir cada una de les estampes dels contes amb valors. Mireu, agafo el meu paper i us vull explicar una cosa. En aquest paper m'he apuntat tot el que us diré. Avui som a la llibreria Byron i estem en una sala molt especial. Aquesta és la sala dedicada a les germanes Bronte. Eren escriptores que vivien al segle XIX. Era molt difícil per una persona, en el segle XIX, fa molts i molts anys, trobar estones per poder escriure i explicar les seves coses en un paper. Doncs bé, les germanes Bronte els han dedicat a aquest espai, on avui nosaltres podem escoltar els contes amb valors. I quants són? Per cert, que la Emily feia servir un pseudònim amb nom d'home. Algunes persones els hi recordarà alguna cosa. Bé, volem significar en els contes amb valors la figura de la il·lustradora, la Kira Inchaustegui, una persona que ha donat forma i ha fet realitat tot el que sortia de la imaginació de les autores d'aquests contes. Així que, amb les seves pintures, li va posar color a tots els personatges que viuen a la sabana, a tots els paisatges que apareixen, els rius, la terra i els mars. Així que, demano un aplaudiment per la nostra il·lustradora. Bé, i ara us presentarem els llibres, l'elefanteta Iris, el mico Robert, la camaleó Ashanti i el búfal, ja el coneixeu. Per tant, demano a les persones que seran entrevistades que vinguin cap aquí. Veniu al meu costat. Mireu, m'ha presentat l'elefanteta Iris, que és el primer llibre que es va publicar de la col·lecció de contes amb valors. Va ser premiat, reconegut pel Col·legi d'Educadores Socials. I bé, ha estat reeditat, és a dir, ha tingut 2 edicions. Té una vida llarga. És un llibre que té una vida llarga. I bé, més que res, li demanaria en aquest cas a la Hanna Niño, que ens expliqui com és llarga vida d'aquest conte, que a més està fet per nens i nenes que es trobaven en acolliment i que van tenir oportunitat de crear la història de l'elefanteta. Ningú la coneixia fins que aquestes nenes i nens van pensar en crear una elefanteta. També ens va explicar que aquest llibre està sent d'utilitat per equips professionals que treballen als acolliments a Catalunya. Anem a escoltar-la amb atenció.
Doncs l'elefanteta Iris és un conte que van fer uns nens i nenes de 10 anys. Quants anys teniu vosaltres? 7. Y yo le dije, 5. 10? Doncs nenes com tu el van fer. I aquestes nenes no podien... Eren tot nenes, Hi havia nens i nenes, però en aquest cop van ser tots nens. Tu quantos? 5. 4 o 5, Melías, Què quieres dir esto? 5 años. Bueno, doncs aquestes nenes van fer 3. Molt bé. Vale, ja està. Aleshores, aquestes nenes van voler explicar la història de l'elefanteta Iris. Sabeu què li passa a l'elefanteta Iris? L'elefanteta Iris no pot viure amb el seu pare ni la seva mare, perquè el seu pare i la seva mare estan buscant menjar. I digues? Que no està la... No està la mama, clar, perquè la mama i el papa estan buscant menjar. I mentre que el papa i la mama estan buscant menjar, l'elefanteta Iris viu amb els seus avis. Els seus avis i els seus tiets són qui cuiden d'ella. Vale? I aleshores, en aquesta història, explica com l'elefanteta Iris, per una banda, està contenta perquè viu amb els avis i la porten a l'escola i la cuiden i juguen, però també està trista perquè li agradaria veure els seus pares i la seva mare i no poden. I aquest és el conte de l'elefanteta Iris. I explica'ns com està sent útil pels equips professionals. Clar, com hi ha molts nens i moltes nenes que viuen situacions molt diferents, aquest llibre ajuda a les persones que treballen amb nens i nenes a explicar diferents maneres de viure, diferents famílies. Molt bé, ara parlar de la Camaleó Ashanti, però abans us diré que el llibre de l'elefanteta acaba amb una frase tan maca, diu així, després d'explicar-nos la història i tot el que li passa, diu així, les últimes paraules del llibre, diuen: i a tu, qui t'explica la teva història? La Camaleó Ashanti. Mireu-la. És el primer animal 4x4. Pot pujar parets, pot anar per terra, pot anar per girar del sostre. La Camaleó Ashanti. Bueno, deixeu-me que us presenti a les persones que avui ens parlaran de Camaleó Ashanti, que són la Laia i la Mar. I bé, és un llibre sorgit del servei d'atenció a les víctimes del delicte. Concretament, moltes vegades són les dones les que són víctimes de delicte i de violència en el nostre país. Doncs, estàs ben cofolla, Així us ensenyo. La Laia està ben cofolla. Molt bé! Mira, si haguéssim de votar quin animal és el més simpàtic de tots els que han sortit en els contes amb valors, la Txell i jo votem els suricates. Sabeu qui són els suricates? Soy la clase de los suricatas. Tu ets de la classe, així ja ho saps. Però en aquest conte són els policies. Veieu com porten la gorra? Y yo tiene papá. En el conte sí, en el conte. Fora... Què volia transmetre amb aquest llibre i per què era tan important tenir un llibre que parlés de quan hi ha mal comportament cap a una nena o cap a una dona? Amb aquest llibre volíem explicar una mica, doncs, us imagineu una situació dintre d'una família on el pare i la mare o els pares discuteixen molt sovint i passen coses. Ara parlàvem amb la Hanna fa una estona que una cosa és que ens discutim, no? I l'altra és que ens discutim i anem una mica més enllà i a vegades passen coses més greus i hi ha persones que no poden conviure junts i a vegades aquestes persones tenen fills. Llavors, per entendre que aquestes relacions de parella i de persones més grans quan es discuteixen, vam pensar escriure el llibre també per explicar als nens més petits aquestes situacions que passen a les famílies. Doncs mira, aquest llibre, hem d'ensenyar, aquest llibre va arribar a les 20 escoles de Catalunya que van poder seguir a través d'un contes i per tant també serà un llibre de llarga vida. Van ser quasi 1.000 nens i nenes que van poder escoltar la història de la Camaleó Ashanti. El llibre té una cosa que és molt maca, que és, vosaltres sabeu que els camaleons canvien de color depenent on estiguin? Y ya le dije, Ho sabíeu? en el agua también. A veure si En el agua puede ser que también. algun canvi. Pues, en el Tenía libro color
En el llibre, quan la Camaleo està una mica trista, està d'un color. I després, quan la Camaleo... Mamá y bebé. El Sí, papa, la mama i el exacte, bebè, sí. exacte. I quan la Camaleo està una mica més contenta o molt contenta, l'hem posat d'un color més viu. No sé on està. Al final. Aquí. Ho veieu que es canvia de color? Mamá y el bebé. I aquest, de quin color és? Vermell. Vermell. Y el bebé És aquest el bebè. Sí. Aquest és el bebé camaleó. Sí, que estava fent un got de llet. Sí. es verde. I que al final els pares han de separar-se una temporada i li expliquen al bebè camaleó per què ho han de fer. Y mamá y el bebé le Sí. Bé, ja veieu que els nostres animals, que són protagonistes dels contes amb valors, ells llegeixen llibres, pinten quadres, saben cuinar, són fabulosos. Bé, i també vull acabar amb la Meritxell, amb la Txell Campmajor, que ens digui unes paraules sobre un dels llibres, que segurament el coneixereu. Aquests llibres existeixen. Hermano. Existeixen en català i en castellà. I si algú s'anima i els vol traduir, doncs també. Aquesta és la història del mico Robert. El mico Roberto en l'edició castellana. Mireu, el mico, sabeu què passa amb el mico? El mico és una mica entremaliat. I una nit va entrar al magatzem. Sí, sortia un bebè, no? Aquí no hi ha bebès, aquí al mico, sabeu què passa? Que hi ha una nit que fa una malifeta. I aleshores els policies de la sabana decideixen acompanyar el mico davant del mussol, que el mussol és el jutge, que decidirà què ha de fer el mico perquè ha fet una cosa que no estava ben feta. Ho veieu? Que li ha pres les sabates a l'hipopòtam. Aleshores, el mussol decideix que en lloc d'anar a la presó, el mico faci alguna cosa que ajudi a tots els animals de la sabana. I sabeu què li fa fer? Sabeu què demana que faci? Li demana que faci un treball a benefici de la comunitat, que vol dir que ajudi a tots els animals. Que agafi l'escombra. Exacte, veieu? I li diu, mira, saps què podries fer? Sí, el mono. I li diu, saps què podries fer? Netejar el mercat, perquè sabeu com tots els animals, i deixar-lo ben net i ben guapo. I la lleó i la zebra se'n donen compte, I al final, l'hipopòtam, que és el que li havia pres les sabates, acaba content i sabeu què fa? Li diu al mico, mira, has pensat i ho has fet tan bé que penso que podries venir a ajudar-me a mi a la meva sabateria. Per què ho fa això el jutge? Perquè vol que el mico aprengui a fer les coses... Sí, yo mañana le veo. Com? Vol que el mico aprengui a fer les coses d'una altra manera. A vegades passa, oi que sí que ens equivoquem, i llavors hem de pensar i pensar com hem de fer les coses, i demanar perdó, oi? I corregir-les. Que sí que a vegades quan us enfadeu amb algun amiguet, després li podeu fer un dibuix, o li podeu fer alguna cosa per demanar-li perdó, oi? O no? I també donar la mà. Exacte. Doncs aquesta és la història que volíem explicar amb el mico. Fantàstic, moltes gràcies. Moltes gràcies a totes quatre. Us ha quedat clar de què van els contes amb valors i les aventures que passen tots aquests animals? Us han agradat? Sí. Escolteu, doncs, fins aquí ha arribat la nostra presentació d'avui. El mico Robert el van conèixer altres nens i nenes a la llibreria Documenta. I avui estem molt contentes perquè hem pogut tenir una estoneta aquí a la llibreria Byron i poder presentar els nostres contes amb valors. Us demano que acabem amb un fort aplaudiment per tots i totes.